Bé, jo crec que hem plantejat un partit serio, tot i que evidentment no ens jugava un poc d'entrar al playoff, però molt satisfet de com l'equip ha entrenat durant la setmana per arribar amb unes bones condicions a l'últim partit. Hem tingut moments de l'any amb molt bon joc, crec, i bueno, doncs volíem fer avui tenir una bona imatge, assemblar-nos aquesta millor versió de Cadí-la-Seu. Crec que bueno, la primera part ho hem fet, hem estat molt bé, el tercer quart ens hem adormit una mica i hem permès que Càceres entrés una mica al partit, però al moment decisiu jo crec que hem tornat a atacar i a defensar bé i hem rematat el partit, no? Bueno, doncs ens anem amb 13 victòries, evidentment lluny del descens i molt a prop dels playoffs. Fantàstic, ha sigut fantàstic, és el millor de la setmana, sens dubte, i del dia d'avui. És que no té sentit jugar a bàsquet sense l'aficionat darrere. Això al final és un espectacle, i a l'espectacle necessites els actors i necessites el públic, si no, no té sentit, no? Per tant, bueno, crec que també ha ajudat a les jugadores a tenir ganes d'acabar bé, no? I de fer comunió, i bé, esperem que a l'inici de la temporada que ve doncs, la gent pugui tornar als estadis, no només aquí, als pavellons, i tornem a viure tots plegats del bàsquet com tant ens agrada.